Bé, bon dia, agrair la presència de mitjà de comunicació i avui estem així en la sede del Partit Popular en Alzira, en la comarca de la Ribera, en membres de l'equip de concejals del Partit Popular, en Bernat Ríos, al que vull agrair perquè el president, vull dir perquè tot el món ho tinga clar, tenia una qüestió professional que ha sigut impossible aplaçar, a José Andrés, al que vull recolzar en el seu treball d'oposició que està fent així en la ciutat d'Alzira. I ens acompanya també Elena Bastidas, que és la secretària general del partit en la província de València, vicesecretària regional i portaveu de serveis socials en matèria social en les Corts Valencianes i exalcaldessa d'Alzira, que probablement és per lo que la coneixen tots, tota la gent d'Alzira. Bé, el motiu d'esta reunió és perquè saben vostès que hem estat primer reunits en els empresaris, en l'Associació Empresarial d'Alzira, en una ronda que estem fent des del Partit Popular, estar en contacte amb tots els sectors empresarials, econòmics, per a impulsar les seues sensacions. I la veritat és que li hem traslladat la preocupació i el programa del Partit Popular. Preocupació perquè saben vostès que el polígon industrial, un dels més importants de la Comunitat Valenciana, el d'Alzira, el que està en la carretera d'Albalat, necessita, com vam començar, una connexió a l'antiga AP7 per a fer-lo més competitiu. És una demanda històrica que, gràcies quan Elena Bastidas era diputada nacional, van aconseguir en el pressupost, l'últim pressupost de Mariano Rajoy, que ha sigut el Partit Popular fins a enguany, ha sigut el que estava en vigor, 1.600.000 euros per a la construcció d'aquest ramal que connectara el polígon industrial, insistís, un dels més importants, junt a Oliva, que també té un problema de connexió en l'AP7. Incomprensiblement, el senyor Puig ha deixat, i el senyor Ábalos, que és de València, han deixat que aquesta inversió ja no estiga en els pressupostos generals de l'Estat. Per tant, ens pareix criticable i inadmissible que una infraestructura fonamental per a millorar la competitivitat en un poble agrícola industrial com és Alzira no estiga. Des del Partit Popular anem a presentar, perquè han presentat esmenes, s'han rebutjat en el Congrés, però anem a presentar iniciatives en el Congrés dels Diputats, en el Parlament Autonòmic, per a que se torni a ficar aquesta línia nominativa que és fonamental. Me pareix molt bé que el senyor Puig se'n vagi a Catalunya, doni els diners dels valencians als catalans i als bascos, però València, la Comunitat Valenciana, se mereix un tracte just en una infraestructura que no estan demanant, en fi, l'oro i el moro, és una infraestructura absolutament necessària. A més, tot el que té previst el senyor Puig, 6.600.000, podria traure de 2 milions més que té, que va ficar en el pressupost per a punt, una televisió que no veu ningú i que estaria molt bé aquests diners destinar-lo a la connexió del polígon industrial. Dit això, anem a un altre tema que per a nosaltres també és fonamental. Estamos asistiendo a un momento muy complicado en la pandemia. Hemos pasado, según el señor Puig, de ser los mejores. Ahora, como los datos son malos, muy malos, parece ser que se van a complicar en las próximas semanas y meses, según ha dicho el presidente, pues ya no somos tan eufóricos y conviene ser realistas. No podemos salvar la economía si no hacemos una buena gestión sanitaria. El cierre perimetral, las restricciones, el toque de queda, las restricciones de familiares, son fundamentales y si hay que tomarlas, se toman. Por cierto, inadmisible que el Gobierno de España haya hecho dejación y que vamos a tener 17 planes para Nochebuena, Nochevieja y las fiestas de Navidad en España. Es inadmisible la dejación de funciones de un gobierno como el señor Sánchez, socialista y comunista, como el del señor Puig, que no se atreve a tomar medidas. Y a ustedes les pagamos para que tomen medidas y para que coordinen. Pues bien, si esa situación es complicada, se agrava en esta comarca que hoy estamos en La Ribera. Y hoy vamos a hablar de las enmiendas que el PP ha presentado al presupuesto de la Generalitat respecto al Departamento de Salud de La Ribera, uno de los más castigados y uno de los que más están sufriendo el sectarismo y el abandono del gobierno del señor Puig, socialista y comunista, junto con Compromís. Por cierto, me gustaría que el alcalde de Alzira, de Compromís, reclamase lo que hoy voy a reclamar.
que su partido no lo ha apoyado en la comisión, en Cortes, pero espero que ahora, en el pleno de la semana que viene, lo apoyen. Porque antes que miembro de Compromís, es usted alcalde de Alcira y tiene que defender los intereses de todos los ciudadanos de Alcira y de la comarca. Le voten a usted o no le voten a usted. Eso es lo que hice yo cuando era alcaldesa de Baiduxó y es lo que ha hecho, lo que hace el Partido Popular aquí y lo que ha hecho Elena Bastidas cuando era alcaldesa. Estamos hablando de más de 300.000 personas las que utilizan el Hospital de la Ribera de Alcira, que ha pasado de ser un ejemplo de gestión sanitaria a un desastre. Y no es por sus profesionales a los que quiero reconocer, agradecer su trabajo y darles ánimos. Se pueden reunir con la líder de la oposición y si no les dejan en el hospital de Alcira, y ellos saben perfectamente a lo que me refiero, que luego les riñen los socialistas, pues ponemos las sedes del Partido Popular a disposición del Comité de Empresa y del personal de Alcira que quiera reunirse y contar lo que está pasando en la gestión del hospital de Alcira. Hemos presentado 11 enmiendas, 11 enmiendas que suponen reconocer lo que el señor Puig y la señora Oltra se comprometieron con el personal de la Ribera y que no han cumplido. De hecho, ayer el Comité de Empresas se tuvo que manifestar en frente de la Consellería de Sanidad para que les hagan caso. El Gobierno de los trabajadores, el Gobierno que viene a defender a los más pobres y necesitados, el Gobierno que ha abandonado a una comarca como la Ribera y a sus profesionales. Hemos pedido la protección al personal laboral de la Ribera, que saben ustedes que es personal laboral a extinguir de este Departamento de Salud, y que se negocie, exigimos a la Consellería que se siente a negociar ya el convenio colectivo con este personal, para que este personal, que es de la Generalitat, tenga los mismos derechos laborales y económicos que el resto de personal sanitario de otros departamentos de salud. No se quieren sentar y no están negociando el convenio colectivo. Y eso hace que en el caso de bajas médicas o por enfermedad, en estos casos del COVID, no estén percibiendo el 100% de sus retribuciones, como sí que lo están haciendo otro personal. Esto es inadmisible para un personal que ha estado en primera línea, que está en primera línea, que tiene la misma capacitación, la misma licenciatura, diplomatura y los mismos estudios. Por lo tanto, los mismos derechos económicos, los mismos derechos laborales, que se sienten a negociar el convenio colectivo. En segundo lugar, venimos también pidiendo de manera constante un plan de igualdad. Los hombres y mujeres, el personal sanitario, los trabajadores del hospital de Alcira, que es de la red pública de la Generalitat, lo era antes y lo es ahora, no tiene plan de igualdad y, por lo tanto, no se puede acoger a los derechos que el resto del personal adscrito a los demás departamentos de salud, se están cogiendo. Y esto es inadmisible. No solamente les recortan derechos económicos retributivos, sino además les están recortando derechos laborales y derechos sociales. Y después sale el señor Puig diciendo que defiende a las mujeres y la igualdad. Y después la señora Oltra dice que defiende la igualdad. Mentira, mentira y mentira. Si lo defiende, aprueben el plan de igualdad. Estas son enmiendas que han sido desestimadas en comisión, que vamos a reiterar en el Pleno y que esperemos que se aprueben. En tercer lugar, la ampliación del parking del Hospital de Alcira. Se dijo que se iba a solucionar. Yo he estado, en fin, no les tengo que contar a ustedes, que se lo conocen mejor que yo. Dos terceras partes de este parking está siendo utilizado por el personal. Perfecto, si es así, nada que objetar. El problema es que, y la gente que acude, y los familiares, estamos hablando de una población de más de 300.000 personas, habiliten ya una solución, pero ya es ya, de ampliación, de búsqueda de una solución, porque a eso se comprometieron cuando fue la reversión. Miren, datos. La lista para ser operados en Alcira, que era un ejemplo, era de 40 días antes de la reversión. Con la gestión de Puig y de Oltra, del PSPB Compromís, PSOE Compromís y los comunistas de Podemos, ahora son 105 días. Hay recortes en derechos laborales y en derechos salariales. Además, se ha cerrado la unidad de preingreso.
está alternativamente cerrada, con lo cual hace que al día hay unas 20 personas pendientes, se quedan pendientes de ingreso en el hospital de Alcira. Eso está pasando hoy y aquí. A pesar de que se ha aumentado la plantilla en 600 personas, dicen, la gestión es ineficaz. Y tan ineficaz es que las listas de espera, si para ser operados eran de 40 días y han pasado a 105, para ser atendidos por un especialista, por un médico, eran de 50 antes de la reversión, cuando la media en la Comunidad Valenciana era de 100 días, aquí en Alcira estaban en la mitad. Buena gestión. Y ahora están en 168 días. Es decir, en fin, ¿qué quiere ustedes que les diga? ¿No? Hemos pasado de 50 a 168 días. Mire, no diré lo de la gestión porque la gestión está la Sindicatura de Cuentas, cuyo síndic lo puso Compromís, es de Compromís, y que reconoce que suponía una mejor gestión, muy valorada, porque en los índices de satisfacción Alcira salía como uno de los más valorados. Hoy hay peor gestión, peores derechos y hay un colapso. Por eso, estas 11 enmiendas, concretamente de referentes al Hospital de Alcira, al Departamento de Salud de Alcira, han sido presentadas. Vamos a continuar peleándolas en el Pleno. Estoy absolutamente convencida y voy y pido y exijo que sean apoyadas por el Gobierno del señor Puig y la señora Oltra y Podemos y que se pongan en marcha el convenio colectivo, la ampliación del parking, la apertura del servicio de preingreso, la mejor gestión, la atención primaria. Y miren ustedes, el problema es que hay un colapso porque el hospital se queda pequeño para esta población que además recoge dos comarcas, Ribera Alta y Ribera Baixa, que es difícil ampliar el hospital de Alcira tal y como está. Y que el señor Puig, si defiende la sanidad pública, como todos lo defendemos, debe aceptar dos propuestas. Estas son las enmiendas que trasladaremos, quiero decirlo, al comité de empresa, porque así nos comprometimos a trasladárselo al comité de empresa, que si no se aceptan, nosotros seguiremos presentando iniciativas para que se resuelva el problema del personal de Alcira. Y una propuesta más ante este colapso. El Partido Popular propone dos ideas o dos enmiendas, que no hay nadie de estas comarcas que nos digan que no. Blindar por ley el presupuesto de la sanidad pública valenciana. El Gobierno socialista de Compromís y comunista de Podemos han dicho que no, pero vamos a seguir insistiendo. Hay que blindar el dinero de sanidad, debe ir destinado a sanidad. Y especialmente en estos momentos tan duros, tan complicados y tan difíciles. Y en segundo lugar, la construcción de un complejo asistencial sanitario en la Ribera Baja, en la Ribera Baixa, para que pueda descongestionar el hospital de referencia, que será siempre el Hospital de Alcira. Está colapsado. Créanme, yo lo he visitado, lo hemos visitado varias veces desde el departamento con nuestro portavoz de Sanidad. Y la situación que nos transmiten y que vemos es de colapso. Es fundamental que el Gobierno del señor Puig, en lugar de haberse gastado, de momento, 16 millones en tres carpas de fallas, que se supone que eran hospitales de campaña y que todavía 9 meses después no están inaugurados, podríamos tener un centro hospitalario asistencial en otra de las comarcas, que es la comarca de la Ribera Baja. Para la Ribera Baixa, para, en fin, evitar el colapso de la zona de Alcira, de la Ribera Alta, y también para atender algunas cuestiones puntuales. Por lo tanto, hace falta tratar bien al personal y hace falta gestión e infraestructuras. Si hay dinero para chiringuitos, el año que viene el señor Puig se va a gastar 341 millones de euros en chiringuitos, en colocaciones. Hay dinero para mejorar las condiciones laborales y para la construcción, insisto, de un complejo asistencial sanitario que es fundamental que pueda aliviar la presión que está viviendo el Hospital de Alcira y que va a vivir, desgraciadamente, en los próximos años. Así que estas son las propuestas que hoy queríamos estar aquí en Alcira para darles a conocer a todos los ciudadanos que ven cómo han pasado de una buena gestión sanitaria a un desastre de gestión. Y a los trabajadores que sepan que el Partido Popular cumple, que estas enmiendas
de convenio colectivo, de plan de igualdad, de que sean reconocidos como trabajadores con personal sanitario en las mismas condiciones que el resto de sanitarios, personal sanitario de la comunidad valenciana, el sistema público valenciano, están, vamos a seguir presentándolas y si no, seguiremos con iniciativas. Y si no quieren aprobarnos estas iniciativas, es un compromiso que adquiere el Partido Popular, que nunca les ha engañado. Otros sí que les engañaron, les pidieron el oro y el moro, antes les dijeron, les prometieron, antes de la reversión, y después de la reversión los han abandonado. Vaya nuestro reconocimiento a todos ellos que hacen una labor fantástica antes y ahora. ¿Alguna cuestión, pregunta? Estàvem parlant de, primer del tema empresarial. Entenc que evidentment la reivindicació principal sempre ha sigut aquesta connexió en l'AP7, perquè en fi, ve de tants anys enrere que ja ens oblidem de quan va començar. Altres reivindicacions que estaven sobre la taula relacionades en el sector empresarial? Sí, pues mire, han parlat, ui, perquè volia presentar aquestes 11 esmenes per això, però perfecte, sense cap problema. Sí, perfecte, perfecte. Una és aquesta reivindicació d'infraestructures, que és fonamental, i en segon lloc estan molt preocupats per els impostos medioambientals. N'hi ha un apujat generalitzat a nivell, sobretot perquè així n'hi ha importants empreses del sector del reciclatge, que és fonamental. La Comunitat Valenciana és una de les comunitats pioneres i així, en el Sira, en la Ribera, tenen vostès unes quantes de les empreses més pioneres. El tema dels impostos medioambientals i, a més, avui han sabut també que, perquè li ho ha dit, desconeixien, alguns el coneixien, altres no, que en la llei d'acompanyament del pressupost de la Generalitat Valenciana, el senyor Puig i la senyora Oltra, quan parla el senyor Puig de que vol recolzar l'economia i el sector industrial, no diu la veritat. Se puja l'impost d'eliminació de residus en vertedero, la incineració, la valorització energètica. És un impost que va a les entitats gestores, que ho repercutiran en els consorcis, en els ajuntaments. I pregunta, senyor alcalde de Alcira, ¿lo va a repercutir usted en los domicilios de los ciudadanos, en los domicilios de los comerciantes, de las empresas de los polígonos industriales de Alcira, de la restauración, de la hostelería, sí o no? Perquè molts ajuntaments ja han dit que ells van a repercutir-lo, no poden assumir i s'apujar. Què farà l'alcalde d'Alcira? O protestarà i li dirà a la seva consellera, que és de compromís, Mireia Mollà, consellera, en aquests moments de crisi no val la puja d'impostos. Ni als empreses, als pimes i autònoms, a la pastisseria, a la panaderia, estem parlant d'això, no de les grans multinacionals, d'això, o a la gent que s'ha quedat sense feina, que està en un ERTO, i si és l'impost, n'hi ha molta preocupació. Per tant, infraestructures, impostos, la pujada d'impostos i una altra reivindicació que està sent, i m'ha sorprès perquè estic veient, jo que vaig per tota la comunitat, que és una reivindicació des del nord, des de Castelló. L'altre dia ens van fer en Elx el tema del calcer i avui me l'han fet així en Alcira, el tema de la formació professional dual. N'hi ha una empresa concretament, no diré el nom, que necessita 50 treballadors en una qualitat especial, en un carnet de conduir un determinat tipus de camions, del transport nacional e internacional. 50 en la taxa d'atur que tenim així en la comunitat i en Espanya, desgraciadament, i que tot indica que anirà pujant. I no n'hi ha formació per a aquesta gent, sobretot gent jove, perquè aquest tipus de treball és per a gent jove. El Partit Popular aposta per una formació professional dual que satisfaga les necessitats de treball, del mercat de treball reals, en col·laboració público-privada, que siguin les empreses o acadèmies concertades en l'administració les que puguen donar suport formatiu a tots aquests treballs que són necessaris. Concretament m'han demanat 50 necessitarien ja de transport internacional i no troben. Efectivament, perquè necessiten un determinat tipus de carnet. Jo tinc el carnet de conduir, però no puc portar ni jo ni molts d'ací un tràiler. Necessiten formació. Per acabar, és gent, sol ser gent jove, en unes capacitats,
I clar, això acabaria en el atur juvenil. Ho dic perquè el senyor Puig podia fer alguna cosa en aquestes coses. El PP ha mostrat tant a nivell nacional com autonòmic i se pla. Però és que quan en ells me demanaven el mateix en el tema del calcer, operaris, les aparadores, jo que vinc d'un poble molt calcer, la Vall d'Uxó, les antigues aparadores ara necessiten, pues, se manegen molts noves tecnologies i necessiten treballadors adaptats i no troben. I no troben qui li dona formació i estan disposats a col·laborar en l'administració per a d'ells muntar la pròpia formació o a mitjançant acadèmies. Llavors, si tenim ferramentes, necessitem treball, les empreses necessiten a què estem esperant? Que no s'agrada la col·laboració público-privada. Que no volen que les empreses facin formació. Si tenim que esperar a que se creï el mòdul, se creen els professors, en l'administració se passa 4 anys i no fem res. Per això és necessari la col·laboració público-privada per atendre aquestes coses, a banda de... I, per supost, la Generalitat, la Conselleria, supervisaria i els currículums i tot, però en aquesta col·laboració, que és el que està fent Alemanya, per exemple, on sí que està. I aquestes són les 3 reivindicacions. Impostos, infraestructures i formació. Al final s'ha parlat un poc del polígon industrial del Pla, però pràcticament no s'ha concretat. S'han centrat més en el del polígon, en la connexió de la A7. En 2 qüestions que crec que són fonamentals. Quan ja s'estava parlant de la reversió de l'AP7, nosaltres des de la conselleria, i ho dic perquè jo vaig ser consellera d'infraestructures, vam començar a estudiar els projectes de connexió. I n'hi havia 2 punts, diguem, calents en aquesta província, o més complicats, en la província de València. Un era el Cira i l'altre era Oliva. Per tant, estem parlant d'inversions que són assumibles, que en el cas del Cira n'hi havia partida pressupostària, i el que no entenem és com un govern socialista en la Generalitat, Puig, i un ministre socialista, Ábalos, han llevat aquesta assignació pressupostària, en el que costa obrir una línia en els pressupostos generals de l'Estat i que se va obrir sent diputat Helena, i estan governant el Partit Popular, i se va fer una carta també al Ministeri per aquesta connexió que estava en marxa. És continuar el que vam començar en marxa, i si no són els projectes del Pla, no, és de veres que el Pla està millor, ja se va fer molt millor les connexions, però sí que és de veres que també s'han queixat molt de que una línia que n'hi havia per a millora dels polígons va desaparèixer. I és fonamental 2 línies, jo crec que n'hi ha una reestructuració que fer, sobretot en aquests moments de dificultat i des que recursos són escassos. 1, ajudes a la indústria en projectes que milloren la competitivitat, que se va llevar també en guany, se'n va llevar, estaven ja els projectes, la gent va fer les inversions, s'ha quedat sense diners. I una altra són les connexions dels polígons. En el cas del Cira, i molts polígons que estan construïts ja, però que tenen unes deficiències que n'hi ha que anar millorant. I així, pues, el repartiment de les ajudes em permetrà que no ha sigut lo equitatiu que correspon a un alcalde, li ho torni a dir, a un govern, li ho torni a dir a l'alcalde del Cira. Jo crec que el Cira té la importància econòmica i social com per reivindicar que aquesta connexió se faci. Està molt bé donar diners a Morella, està molt bé, però el polígon industrial del Cira és el polígon industrial del Cira, i jo sóc de Castelló. Me pareix que, si vostè veu el repartiment, no és just. I, en fi, en aquests moments així n'hi ha empreses molt potents i molt importants, i n'hi ha que recolzar-les, perquè recolzant a elles recolzem a la gent. En els últims 10 dies s'han produït en el Cira 2 inundacions prou preocupants, però si fem un històric, en els últims 2 anys són 3 importants d'envergadura. Recordareu que quan jo era alcaldessa i Isabel Bonic era consellera d'Infraestructures, se va treballar conjuntament en una solució tècnica per a poder tindre una solució, no sé si definitiva, però una solució prou consensuada a nivell tècnic entre els tècnics de l'Ajuntament i els tècnics de la Conselleria per a poder fer una canalització i una via d'evacuació de les aigües per a evitar, no, pues que històricament o sistemàticament se vagi inundant el barri de les Bases. Inclús no solament se va fer aquest projecte tècnic consensuat tècnicament, sinó també se va fer una calendarització d'inversions per part de la Conselleria, perquè estàvem parlant d'una inversió, crec recordar, de 3 milions d'euros. Evidentment, no se podia cometre en una anualitat, i per això
això la conselleria va planificar en una calendarització de 3 anys d'execució per a poder fer aquesta obra d'infraestructura hidràulica que, sense dubte, no és la més important d'Alzira, és la més important de la Ribera. Perquè si aquesta infraestructura hidràulica i aquesta millora per a prevenir inundacions no se fa en caràcter urgent, estem condenats a repetir la mateixa història quan se produïsga una acumulació d'aigua absolutament insuportable per a una ciutat com va ser Alzira i que això se va a repetir en els pròxims anys. Per tant, jo crec que el que té que fer l'alcalde d'Alzira, com jo ho feia quan Isabel Bonic estava també de la mateixa manera, és reclamar el que pertoca en justícia a aquesta ciutat. En el problema més greu que té aquesta ciutat, que són les inundacions, des de l'any 80, des de la dècada dels 80, però si ens retrodeïm als últims 500 anys, Alzira ha sigut sempre, periòdicament, una ciutat inundada. Per tant, la primera obra preferencial per a fer és la del canal de les bases i jo crec que l'alcalde d'Alzira el que té que fer és reclamar, no en la boca xicoteta, sinó reclamar, perquè jo no el veig en la contundència, en el brio que quan estava en l'oposició, no el veig ara que està en una posició com a alcalde d'Alzira, reclamar a la conselleria, que és del seu mateix color polític, la contundència, la urgència que una obra com d'aquestes característiques mereix. És més, si vostè m'apura, li anem a donar la solució a l'alcalde d'Alzira perquè després no sé què hi del Partit Popular. Ara venen els fons de resiliència europeus. Una de les línies és la lluita contra el canvi climàtic. Evidentment, la Ribera és una de les zones més inundables. No tinc que explicar-ho jo a ningú. Està junt en la Vega Baja, que n'hi ha problemes d'inundació i l'última tempestes de la Dana se van veure. N'hi ha un pla estratègic, el Patricova, de lluita contra les inundacions, moltes de les obres i d'aquests polígons industrials en zones inundables com el Alzira i la Ribera ja se van fer adaptant-se i efectivament totes les que s'han fet complint tota la normativa del Patricova se salven, val? Ahí pot ficar tots aquests projectes. I governa Sánchez en Madrid en el recolzament de Valdoví, que jo sàpia, Valdoví, i a més és valencià, de sueca, i governa Alzira Compromís. Alzira, després de València, crec que és un dels municipis més importants on governa Compromís. I la consellera de Medi Ambient, Mireia Mollà, és de Compromís. I agricultura, i porta tots aquests temes. Per tant, aquests projectes poden entrar perfectament i faran un esforç en vendre-ho i si volen recolzarem des del Partit Popular tant així com en Europa de lluita contra el canvi climàtic perquè a més és de veres, perquè si cada inundació i a més així els episodis d'inundació són freqüents històricament, no? Tenen que produir-se aquests danys humans, econòmics i socials, no farem res. Aquestes obres lluiten, suposen una lluita contra el canvi climàtic per a canalitzar. Per tant, és fantàstic tot el tema de depuració, este tema, la Vega Baja, és que estan en el Patricova de canalitzacions de barrancs, de ponts, de millora de polígons industrials, poden vendre's com lluita contra el canvi climàtic. Ho dic perquè, per l'alcalde d'Alzira, el projecte estrella que va ficar la seva consellera de Compromís, Mireia Mollà, atentos, replantar 15 milions d'arbres en la comunitat. Home, entre lluitar d'esta forma i plantar 15 milions, crec que no n'hi ha dubte, no? Doncs ja està.